Ara cal concretar com arribar al canvi polític que ha de ser el nou estat. Cal activar els mecanismes perquè el poble pugui decidir i pugui votar. Cal convocar una consulta vinculant amb una pregunta clara, el més aviat possible. O bé, activar una declaració unilateral d'independència i obrir un moviment diplomàtic a escala internacional. Ja no podem esperar més. Cal que fem la nostra pròpia política i deixem d'acceptar tot allò que ens asfixia. També econòmicament. El poble hem de ser el motor del canvi perquè el protagonisme és nostre, de la societat civil organitzada. Per uns països catalans lliures i justos, visca Catalunya! Visca la terra!